Sabies que el domini.cat existeix gràcies a la demanda popular? Tot va començar a finals dels anys 90, quan la comunitat catalana va demanar un domini per representar la seva llengua i cultura a internet. I va ser un èxit absolut. Més de 65.000 persones, 98 associacions i més de 2.600 empreses hi van donar suport. I així va ser quan el 2005 es va registrar la primera web, tan.cat, una broma dels enginyers per celebrar aquesta fita històrica. I és que avui el .cat és un domini ben consolidat, amb més de 112.000 registres. I no només a Catalunya, ja que el 13% dels dominis es troben a 107 països d'arreu del món. El domini.cat és per tothom que estima la llengua i cultura catalanes. I no para de créixer, com per exemple la Franja de Ponent i el País Valencià, on els dominis han augmentat un 24 i un 3% l'any 2022. A més, la taxa de renovació del .cat és de les més altes del món. Un 86% dels dominis es renoven any rere any. Si ets part de la comunitat catalana, forma part del moviment digital i fes servir el .cat. Visita fundació.cat per saber-ne més i fes créixer la nostra presència digital.